Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres avui sí presentem el que entenem que és un pacte per la democràcia, el que entenem que és un pacte per la transparència, per la informació i per el bon govern. Tots els polítics no som igual. És més, la majoria de polítics som honrats i tots els partits polítics. La política ha de ser entesa com una solució i no com un problema. Però, malauradament, els últims dies hem vist com la política se centrava a l'epicentre dels problemes, com el baròmetre del CIS diu que els polítics i la política som un dels seus principals problemes. Per això crec que hem de ser ferms en la corrupció, no només en la corrupció dels altres, sinó també de la dels nostres propis partits. En primer lloc, m'agradaria dir que la qüestió judicial la deixa de banda als tribunals i que, per descomptat, defensa la presumpció d'innocència de tots i respecte els temps dels tribunals que hi ha. Però una altra cosa és la qüestió política, i ahir sí que demana presumpció d'intel·ligència i responsabilitats polítiques derivades si les hi haguera. A Vila-real hem vist com hi ha a Fiscalia un expedient de factures irregulars. Coneixem que per el certificat final d'obra anava a pagar-se per part del Partit Popular 290.000 euros. En canvi, finalment ha costat 22.000 euros. Entendran vostès que al carrer la gent hi tinga dubtes. La gent al carrer pensa que per què aquesta diferència, si algú se la importava o si beneficiava algú. I per tant considerem que hi ha responsables polítics, degut a que algú va firmar aquestes factures. Però no només l'expedient aquest. També vam veure en la comissió d'investigació de la façana de l'Espai Jove com la hipòtesi del Partit Popular i de l'exregidor d'Urbanisme, que ja ha dimitit, deia que era per la falta de manteniment. En canvi, vam descobrir que hi havia factures, 3 del mateix dia, per valor de 75.000 euros. I nosaltres ens preguntem quina era la versió oficial. Però anava més enllà, i podrà ser legal, però no és ètic. I així tenim factures que veiem que per arreglar el silló del senyor alcalde, que no és el de Jaume I, que el van exiliar, ens costa 500 euros, perquè van fer falta 2 oficials de segon, un oficial de primera, un peó, és a dir, 4 persones durant més de 24 hores amb un camió que va fer 3 viatges al consistori. Nosaltres no ho entenem. La rodeta de la cadira va costar 250 euros, a la qual van fer falta un oficial de primera, un oficial de segona, 2 persones durant 10 hores i 3 viatges del mateix camió. Un camió amb capacitat per a 10 tones. Però n'hi ha més. Damunt veiem que n'hi ha una factura que diu que per explicar el quadre de la llum va costar 215 euros. Van fer falta un operari de primera i un operari de segona per ratificar si no li havia quedat clar. Però és que damunt van utilitzar 8 hores i 3 viatges del mateix camió. I no ho entenem, tan difícil era d'entendre la qüestió de la llum. I més, una maneta de la porteta de la porta, 283 euros perquè feien falta un oficial de primera, un oficial de segona i més de 12 hores de treball i viatges d'un camió. I podríem seguir 415 euros ajustant una porta, 2 persones durant 7 hores i més viatges d'aquest camió. I tant que hi ha responsables, i hi ha responsables polítics. I deia, nosaltres volem que hi hagi informació, que hi hagi transparència. Ja li vam dir, senyor Folgado, que consideràvem que tant el senyor Tomàs com el senyor Clausell havien de presentar la seva dimissió per aquesta gestió política, responsabilitat política, que no judicial, i que ahir no en parlem. També sabem que les actes són desconsejals i que vostè no pot obligar a que algú dimitisca, però sí que pot enviar-los al grup mixt i que funden el GIL o el que es donen la gana. Des de Compromís creiem que és fonamental que els partits ens unim, que els partits junts defensem la integritat de la democràcia que tant ens ha costat. I miren, fa uns mesos tot el món pensava que la culpa de la greu crisi econòmica era dels bancs, era dels mercats, al capdavall era del capitalisme. I curiosament han eixit casos de fa 20 anys com el de CiU, el cas del senyor Bárcenas que portava no sé quants anys i la culpa ja no és del capitalisme, sinó de la democràcia. I per ahir no passem. Per ahir no passem i per això demanem la unanimitat d'aquesta corporació. Agraïm especialment al Partit Popular que ens ha avançat que votarà que sí. Agraïm aquest esforç que sabem que complís perquè entre tots els regidors i regidores d'aquest Ajuntament hem de defensar la democràcia, hem de defensar que l'àmplia majoria dels polítics som honrats, pertanyem al partit que pertanyem i per això haurem de amb fermesa actuar davant la possible corrupció, davant les irregularitats manifestes i tot allò que no considerem ètic i de bona praxi. Moltíssimes gràcies.